Bona nit i benvinguts a la gran final de MasterChef. Bona nit, concursants. Aspirants, com cada setmana teniu un repte nou. Però aquesta setmana el repte encara és més important, ja que només un de vosaltres set aconsegueix el premi de gran final. Aconseguirà ser l'alumne avantatjat. Amb molt d'esforç, dedicació i, sobretot, amb l'ajuda de tres ingredients, autoobservació, recorda-s'hi i meditació, ells set, a poc, dia rere dia, setmana rere setmana, han aconseguit anar despertant un xic la consciència, fins a arribar avui, aquí, amb tots nosaltres, a la gran final de MasterChef! Hola, sóc la Luxi. Us prometreu què faig en aquest programa? Doncs bé, em vaig presentar a Adam i Eva. Jo buscava un bomber amb una mànega i un gros. Però els productors van considerar que havia de venir aquí, en aquest programa de cuina, de MasterChef. Jo, no ho sé, diuen que vaig despertar. Jo no sé si vaig despertar al costat d'un cuiner amb una bona mànega de nata. Estic mirant, però no veig cap de sortir el que valgui la pena. No sé, ja ho veurem. Uf, ara m'haig de presentar. De fet, jo del que tenia intenció era de fer un tast de les coses que haig de cuinar. Bé, em dic Cortina i la meva intenció en aquest programa és endrapar-me tots els plats dels meus companys. Hola, em dic Vanity Cooker, però en Nando i en Ferran em diuen Vani. He guanyat tots els concursos amb els que m'he presentat i aquest no serà menys. Quins collons que tenen! Fa dues hores que m'estic esperant i aquí ni puto cas. Aquests desgraciats m'han fet llevadora amb la feina que tinc. He agafat el cotxe i al revolt m'ha sortit la iaia al pas de vianants. Tu creus que havia de passar per allà, coi de iaia? M'he guanyat una multa per excés de velocitat sense tenir-ne cap culpa. Sou tots uns imbècils de merda. Hola, sóc l'Illa. Estic molt contenta d'estar aquí. Amb el que he treballat per arribar fins a la final. Hola, sóc la Rateria Ava, fan incondicional d'en Gurum, del Senyor dels Anjos. He vingut al MasterChef per apropiar-me del plat de la Valentina. És l'únic que em falta per tenir tots els plats d'aquest concurs a les meves mans, sigui per creació pròpia o per comprar-me el paper. Hola, sóc la Cucina Gelos de Bolònia i el que més domino és la cuina de fusió perquè així puc agafar una mica de cada cultura. Ai, ostres, aquella, quin cos està el que té. Ja ho voldria tenir jo. I quina aura amb tantes corbes rodonetes. Qui les tingués? Ja va! Tanta pressa. Estic molt content de ser concursant número 7, perquè Déu Nostre Senyor va crear el món en 7 dies i el 7è va descansar. I no seré jo qui li porti la contrària. I com cada setmana donem la benvinguda al gran jurat, els grans, els inconfundibles, el Qué Grande i el Tocat per la Tramuntana! És un dinar que he menjat per dinar i que no... i que l'acabo d'integrar. Però encara no l'he assimilat. Quan acabi tot aquest concurs espero que tot ja vagi baixant i sigui ben assimilat. Aspirants, com ja sabeu, a l'any hi ha quatre dates importants. Nadal, Sant Esteve, Pasqua i la final del MasterChef. Vosaltres, com a aspirants privilegiats, teniu l'oportunitat de demostrar a quin punt de l'escala vertical us trobeu. Aleshores, sense més preàmbul, cap al súper!
Doncs mira, uns macarrons, ja els pots veure, amb una salsa vegetariana. Hola! Com pots comprovar, tinc una petita mostra dels llibres que he consultat per fer la salsa definitiva. A vegades no cal agitar i les coses s'han d'experimentar. See what you wanna see, won't you let me take you there? Què estàs fent aquí? Què no veus? Un pollastre? Oh, sí, és veritat, sí. Com estàs fent aquest pollastre? Doncs mira, si aconsegueixo engegar aquesta merda de fogons, sí, poder la fogar a la cassola. Ah, molt bé. Ei, sembla que està dormint. Home, ja ho veus, tots per aquí que estan una miqueta dormits, no? Pocs de conscients, em sembla, ja? Sembla que per aquí hi ha coses que no sé què es fan. Oita, sembla que fa alguna cosa. Penses cuinar o què penses fer? Sí. El que passa és que les esperes són avorrides i jo me les assalto totes. Ah, sí. Aquí ho tinc tot. Ja està, amb això penses fer tota la teva cuina? Mira, us he preparat una sopa molt freda de llagosta. Però què li fots d'aquesta plena bestió ara? Oh, si mira, estic intentant despertar-la. Ja li he donat dues caixes de vitamines per granotes. Però no així, hi ha manera. Així no la llevaràs ni la despertaràs, així la mataràs, pobreta. Aspirants, queda un minut. Ei, i tu què fas? Estic preparant un còctel de gambes. Adonar de multiplicar. Sí? Se m'acudeixen un joc, se m'ha oblidat. Ui, no vagis per aquí, que estic perdent el record de si. Tu prova això i et recordaràs. Aspirants! Una vegada presentats els plats, ha arribat el gran moment. El jurat es retirarà i liberarà. I d'aquí poc, d'aquí uns momentets, sabrem quin és el gran alumne avantatjat i, per tant, el qui tindrà dret a aquest fantàstic regal. Aspirants, el jurat acaba de fer la travessa al bosc fosc i ha vist la llum. Ara, abans de saber quin és l'alumne avantatjat d'aquesta gran cuina molt maca, gastronòmica i molt especial, ens agafarem tots les mans, farem tres respiracions llargues, lentes i profundes i meditarem una estoneta. Molt bé, nois, ara que ja hem fet les tres respiracions llargues, lentes i profundes, farem tots i tots amb parsimònia i harmonia, farem un OM. Sí, pots apagar l'espelma? Marmota, pots obrir el llum? Ara mateix. Marmota, sisplau, pots obrir el llum? Sí, és que no funciona. Estàs segur que vam pagar l'últim rebut de la llum? Estimats viatgers, amb la llum de la consciència també podríem fer la proclamació del guanyador. Però si us ho explico ara us veuré més. Aparquem un par ara i ja ho veurem a quart, si ens continuem suportant. Stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all, but
try saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes. Enveja, presa, set. Ira presenta 3. Què és això? Això és un pollastre que l'he fet al dente. Els fogons no funcionen, els ganivets no tallen i crec que no em tornaré a presentar mai més en aquest fogon. Aquest pollastre tal qual està així, aquest pollastre pot córrer per tot el bosc. L'he fet un millor que ja, tu pot dir controlant-me molt, eh? Has provat de fer una mica... Cada dia es queda. Gambler's lucky strip. When we're...